Doncs que m'ha agradat moltíssim. M'ho he passat, vosaltres diríeu que m'he passat teta traduint aquest llibre. I em direu per què? Doncs per diverses raons. La primera, perquè em vaig enamorar del personatge del Llop de Sorra, perquè és un personatge fantàstic i que em va agradar molt i em va acompanyar moltíssim i m'ajuda molt a respondre preguntes que jo com feia quan era petita. Com a traductora, també em va agradar molt perquè la seva autora, la Åsa Lind, que és una autora sueca, s'inventa moltes paraules i juga molt amb les paraules i amb com sonen les paraules també. Heu de saber que el suec és una llengua que canta molt, és com una cançó. Si la sentíssiu, si a mi em sentíssiu parlar suec ara, diríeu, vai, sembla que la Carolina canti. I aleshores la llengua sueca és com si fos té molta música i el conte del Llop de Sorra, la Åsa Lind, quan el va escriure, va pensar en aquesta música i juga moltíssim amb com sonen les paraules. I als suecs els encanta repetir els sons. I aleshores, per mi, com a traductora, va ser un repte. Perquè, clar, havia de fer que també sonés així, diguem, com una cançó en català, també havia de fer els mateixos jocs de paraules, els mateixos jocs de sons, i també m'havia d'inventar paraules. I per mi, per un traductor, a mi m'encanten i m'apassionen les paraules des de molt petita, i m'encanta jugar i vaig haver de posar molta imaginació. Moltes vegades les paraules no estan en el diccionari, aleshores has de buscar solucions, i això no deixa de ser, doncs, difícil. També té el seu cantó complicat. Però jo tendeixo a agafar-me les coses pel cantó positiu i la veritat és que per mi va ser un repte molt divertit. Primer, abans que res, em llegeixo el que he de traduir. La novel·la sencera, o el conte, o el llibre de poemes, o l'assaig, o l'obra de teatre. Ho llegeixo i ho llegeixo pensant i mirant què és allò que em costarà més, quina és la veu de l'autor, quines característiques té, paraules que desconec, no? Si hi ha paraules que surten moltes vegades al llarg de la novel·la, que és allò que té de singular, i em vaig fixant i vaig anotant al marge del llibre allò que em sembla important. I després, doncs, és tan senzill com obrir l'ordinador, pàgina en blanc, i aleshores el que faig és anar traduint, doncs, paràgraf. Llegeixo tot el paràgraf, llegeixo la primera línia i intento imaginar-me-la al cap, veure com sona i llavors l'escric. I això no vol dir que surti a la primera, de vegades l'escric i me la llegeixo, sobretot, i em llegeixo la frase i dic, ui, no és ben bé això, o no sona bé, o no m'agrada, llavors esborro, la torno a provar i torno a traduir d'una altra manera. I així vaig fent, fins que arribo al final de la novel·la. I llavors, quan arribo al final i ja tinc més o menys tot el llibre traduït, doncs me'l torno a llegir tot de dalt a baix i el vaig corregint. Una traducció perquè surti bé i perquè soni bé i perquè flueixi quan un el llegeix, diuen que ha de passar la prova de la lectura en veu alta. I no sempre tinc temps de fer-la, però per poc que pugui sempre ho faig. I això varia molt perquè jo no només tradueixo literatura, sinó que també soc professora i dono classes de suec i dono classes de literatura a la universitat i això fa que, com que no m'hi puc dedicar tots els dies a totes les hores, doncs les traduccions se m'allarguen i se m'escurcen en funció de les altres feines i no puc dir que em dedico 8 hores diàries a traduir i llavors puc calcular quantes pàgines al dia i per tant què trigo a fer una traducció, és molt difícil, però al Llop de Sorra, més o menys, vaig trigar un mes, ben bé, un mes i mig, però pensant que faig altres coses també. I el Llop de Sorra, que és literatura infantil, i aquí pensa que per ser literatura infantil és més fàcil, però per mi és més difícil, perquè, com us he dit abans, m'havia d'inventar, era un repte molt gran. I vaig dedicar moltes hores a inventar paraules, per exemple. Quan estic traduint, el temps, diguem, que és un concepte bastant abstracte, una mica com el que deia el Llop de Sorra. La primera pregunta és fàcil de respondre, perquè vaig començar fa 20 anys, més o menys ja. I la segona pregunta és més difícil de contestar, perquè jo diria que no vaig triar jo aquest ofici ben bé, sinó que potser l'ofici me va triar a mi.
perquè a mi des de molt petita, que sempre m'han agradat molt les paraules, i quan feia primer de primària li vaig demanar a la meva mare que em comprés un diccionari perquè jo volia saber moltes paraules, volia aprendre moltes paraules i sempre m'han agradat moltíssim, m'ha agradat sempre escriure, m'ha agradat sempre llegir molt i un dia, quan era una mica més gran que vosaltres, tenia un llibre en castellà a casa que estava llegint i no existia la traducció catalana i vaig tenir un atac de curiositat per saber com sonaria aquella novel·la que estava llegint que no hi era en català, no existia en català. I aleshores m'hi vaig posar. Vaig agafar un paper i un llapis i vaig començar a traduir del castellà al català per veure com sonaria. I des d'aleshores que sempre m'ha agradat fer aquest exercici. De debò espero que us hagi agradat moltíssim, que l'hagueu gaudit i sapigueu que si us ha agradat ja hi ha una segona part que es diu Les històries del llop de sorra i hi ha una tercera part que encara no podeu trobar a les llibreries ni a les biblioteques perquè sortirà d'aquí uns mesos. Per tant, són 3 històries, 3 llibres del llop de sorra i en el tercer és molt bonic perquè s'acaba l'estiu aquest de la Valentina i té un final espaterrant. Adeu!